Bon dia. El romaní. Us parlo del romaní, del Rosmarinus officinalis. Planta mediterrània, planta aromàtica, remeiera. Estic iniciant tot un cicle de vídeos de caire botànic perquè estic aprofitant la floració de la primavera. Com us vaig dir al primer vídeo presentació, us aniré mostrant les meravelles que ens porta la natura al llarg de l'any i donat que ara estem a la primavera, aprofito les flors de primavera. Bé, el romaní és una planta estrella, juntament amb la farigola, a l'hivern, perquè ens ajuda a combatre refredats, a combatre el fred, però també té un elevat contingut en olis essencials i sempre molt amb aromateràpia. Jo, per exemple, el que faig és recol·lectar-lo al mes de juny i en fabriquem a casa, dintre de la nostra farmació La Casolana, un alcohol, que és l'alcohol de romaní, i l'apliquem per fer massatges, per tonificar el cos i també per algunes contusions. Té un elevat contingut en àcid carnòsic. L'àcid carnòsic s'ha demostrat científicament que és un àcid neuroprotector que ajuda en processos de la memòria. Bé, també és una planta que diu a la tradició que és purificadora dels ambients. Antigament es cremava a les habitacions dels malalts per purificar l'aire i també sempre amb molts rituals per purificar l'aigua. Bé, us deixo amb el romaní, que és una de les plantes preferides per les abelles. Fa una mel deliciosa, la mel de romaní. Espero que us agradi i ens veiem al següent vídeo de Busca'm al bosc. A reveure!